rendint un merescut recordatori i sentit homenatge per les víctimes d'aquesta pandèmia, per les seves famílies i també un reconeixement i un homenatge per les servidores públiques i les treballadores dels serveis essencials que han fet possible el sosteniment de la vida durant la durada del confinament i de les fases més greus d'aquesta pandèmia. Però si la Covid, si el coronavirus ha estat una pandèmia que voldríem que fos circumstancial, el capitalisme és una pandèmia històrica que continua matant cada dia arreu del món. I per això avui també volem el nostre reconeixement i homenatge pel Pau Camp i l'Àngel Mielgo, miners morts recentment en el nostre país. Bé, president, representants del govern, diputats i diputades, som plenament conscients del que ha significat la Covid-19 i les dificultats per fer front a l'emergència sanitària. En tot moment, vostès ho saben, públicament i interna, hem donat el nostre suport a moltes de les seves iniciatives i contínuament, sense parar, des del dia 19 de març, hem fet propostes contínuament. També hem de dir que no hem rebut resposta a la majoria de les nostres propostes. Per tant, ens hem de basar en allò que veiem en el que ha estat l'obra de govern i l'acció del govern durant aquesta pandèmia i que veiem sobretot a través dels seus decrets i d'algunes de les seves principals iniciatives. I aquí veiem que mentre la consellera Vergés assegurava que s'intervenia la sanitat privada, el que realment feia el Departament de Salut era promoure un decret que fixava el preu de la Generalitat i li pagava a la privada gairebé més de 40.000 euros per pacient donat d'alta a la UCI a la privada. La decisió de no intervenir a les residències, malgrat que des de la CUP i des de moltíssims governs municipals s'estava fent un crit d'auxili perquè s'intervinguessin aquelles que eren privades i amb més afectació de l'epidèmia. N'hem hagut de lamentar més de 4.000 morts i n'estem segures i segurs que algunes d'elles es podrien haver evitat intervenint-les i garantint protocols de protecció a les seves treballadores. Fa dos dies, només dos dies, que s'han suspès cautelarment, encara no definitivament, dos contractes per la gestió externalitzada de dues residències en Beulen per les irregularitats amb la gestió dels usuaris durant la pandèmia. Només fa dos dies que s'ha produït aquesta actuació. A dia d'avui encara no sabem si els CAPs tornaran a obrir, ni com, ni quan, ni quin serà l'abast de la seva actuació, de la seva cobertura, quan és el pilar fonamental de la nostra sanitat pública i de qualsevol intervenció preventiva. Sanitàries en lluita, és a dir, el personal sanitari que ha estat a primera línia fent front a la pandèmia, aquelles que cada dia a les 20 hores aplaudien, porten setmanes demanant una reunió amb la consellera de Sanitat sense obtenir a hores d'ara encara cap resposta. Al mateix moment que se suspenia el Pla Orfeu, descobríem que aquest govern comprava proves a laboratoris privats per més de 4,5 milions d'euros, mentre els laboratoris públics estan tancats, com han denunciat investigadors i personal que hi treballa. Encara no s'havia aixecat l'estat d'alarma, que ja s'havien reprès els desnonaments amb la col·laboració activa, com sempre, dels Mossos d'Esquadra del conseller Buch. La suspensió de les ajudes del lloguer, quan milers de famílies es troben en una situació de vulnerabilitat i l'atur ha augmentat en 112.000 persones respecte al maig del 2019. Informant en poquíssim temps els municipis de la possibilitat de fixar un preu públic a les funeràries i la suspensió d'aquesta mesura un mes i escaig després. I, novament, la mort en aquest país també s'ha de pagar. Una concessió adjudicada, dit, de 18 milions d'euros a Ferrovial pel seguiment de contactes positius mitjançant escaus, que és una actuació bàsica de la sanitat pública i de la prevenció sanitària. I així podríem seguir una llarga llista de despropòsits des del nostre punt de vista d'aquest govern. Avui el president Torra ens ha donat una sorpresa que considerem, sincerament, president, molt equivocada i molt errònia, la sol·licitud d'un préstec MEDE a la Unió Europea. Això va associat no només a un alt interès, per més que vostè ha dit que no, va associat a retallades i una major intervenció de la nostra economia pública, de les nostres institucions, etc. I parlant del present i parlant del futur. Mirin, nosaltres ho hem dit abastament, nosaltres no estem d'acord en parlar de reconstrucció per tornar a la normalitat anterior a la pandèmia del Covid-19. I per dues raons principals. La primera és que es tracta d'una pretensió per impossible absurda. La Covid-19 ens ha canviat el món i aquella normalitat ja no tornarà mai.
Els seus impactes presents i els seus efectes futurs són de tal magnitud que ens obliguen a reinventar-nos en un món i en una societat en ràpida transformació a escala global. I la segona, i potser encara més important, és que aquella normalitat, l'anterior, formava ja part del problema. De fet, era el problema. Parlem uns moments de quina era aquella normalitat des d'una perspectiva crítica, des de la nostra perspectiva. Mirin, un país trencat per una gran desigualtat que condemna un 25% de la població a la pobresa. Un empobriment, una exclusió i una desigualtat feminitzades que deixen les tasques de cures essencials, com una vegada més s'ha demostrat, per a la producció i la reproducció de la vida, la cua del reconeixement i del suport públic. Un treball cada dia més precari amb una classe treballadora cada dia més explotada i un capital cada dia més despòtic, si no els hi pregunten els senyors i senyores de Nissan. Un territori devastat i un canvi climàtic accelerat. Uns béns comuns malmesos i convertits en negoci privat. Drets fonamentals com el dret a l'habitatge i el dret a subministraments bàsics per a la vida, manllevats a una part important de la població i convertits en una mercaderia especulativa, condemnant la majoria a la precarietat vital. I uns desnonaments, efectivament, president, immorals que no deixen de créixer. Serveis públics retallats, precaris o privatitzats, amb la consegüent pèrdua de qualitat i de capacitat assistencial i amb, continuat retrocés en els drets laborals i en les condicions de treball de les seves treballadores. Racisme institucional, explotació i exclusió de les persones migrades, creixement del feixisme i impunitat de les seves actuacions, repressió de drets socials, civils i polítics, criminalització i persecució de la protesta i de la dissidència, bloqueig institucional de la Generalitat que continua intervinguda per l'Estat amb una autonomia en regressió i amb un govern fracassat incapaç de donar resposta ni a les necessitats socials de la majoria ni a la resolució del conflicte polític sobre la nostra autodeterminació. I mirin, sobre aquesta normalitat, arriba la Covid-19. Sobre aquesta normalitat actua el coronavirus i, evidentment, els seus efectes, els efectes de la pandèmia, són molt més greus, efectivament, del que haguessin pogut estar si no ens haguéssim trobat amb dècades de serveis públics retallats, amb una creixent desigualtat, amb infrahabitatges i amb la majoria de la classe treballadora en condicions precàries. I ara, la crisi econòmica social que ens arriba és d'una magnitud enorme. Les institucions de l'Estat i de la Generalitat només hi responen amb les receptes i mesures de sempre. I, com sempre, la Unió Europea tampoc està a l'alçada. Mesures per a tornar a una pretesa normalitat anterior que ja estava en la base del problema. Mesures sense valentia i sense ambició. De curta volada, que es demostren inútils per a resoldre els efectes de la crisi i per atacar les seves causes estructurals. Vostès volen encara salvar, rescatar un vaixell que va a la deriva i que ja comença a enfonsar-se d'un model econòmic i social ecològicament insostenible i humanament insuportable. I demanaran almoines a l'Estat i a la Unió Europea per a repetir les polítiques de sempre, ja fracassades, per a sostenir el vell ordre, els seus poders i les seves elits i oligarquies, repartint almoines a la població i, si convé, reprimint-la per tal d'aturar els grans canvis que el món i el nostre país necessiten per tal que la vida, una vida digna, sostenible i solidària, hi sigui possible. Prefereixen rescatar el capital i el sistema de poder que rescatar persones, comunitats i la terra. I mentrestant, el govern més progressista de la història ens està començant a mostrar també en aquesta crisi els seus límits i voluntats. La seva reconstrucció, pactada amb la dreta reaccionària, no deroga la reforma laboral, no inclou l'impost a les grans fortunes, no deroga la llei Mordassa ni la llei d'estrangeria, no garanteix el dret a l'habitatge, segueix encobrint la corrupció de la monarquia, continua amb el negoci de la mort amb la venda d'armes, no atura la repressió, recentralitza de manera autoritària i no ofereix cap solució real al conflicte polític entre Catalunya i l'Estat espanyol. Per ser el més progressiu de la història, no està malament. No està malament. I nosaltres pensem amb fermesa i convicció que un altre món és possible i que uns altres països catalans són possibles i necessaris. Lliures, justos, solidaris i ecològics. Un territori on la vida pugui ser viscuda en llibertat. Un territori de drets, de solidaritat humana i planetària. Per això avui volem parlar de la necessitat i de la proposta d'una gran transformació, no de reconstrucció, sinó d'una gran transformació, d'un projecte i d'un programa de salvació nacional davant la crisi econòmica, social i política que avui expressa el sentit comú de molta gent,
a casa nostra i arreu del món i que, per tant, també hauria de ser objecte d'un compromís unitari i de grans acords nacionals. Ho hem dit i ho repetim, ens toca triar entre el capital o la vida i sabem, i vostès saben, que la sortida d'aquesta crisi serà feminista, serà socialista, serà ecologista i serà independentista o no serà. Des d'aquest paradigma, prenent aquesta crisi també com una oportunitat per aportar noves solucions i no repetir errors del passat, apostant per iniciar el camí cap a aquesta gran transformació, proposem una renda bàsica universal, prohibició dels acomiadaments, derogació de les reformes laborals per mi retribuït per a la conciliació familiar i reconeixement social i econòmic de totes les tasques de cures realitzades majoritàriament per les dones. Destinació dels beneficis empresarials i financers al finançament de la resposta a la crisi, taxa Covid i una nova fiscalitat justa i redistributiva, banca pública, sobirania sobre tots els recursos bàsics per a la vida, els béns comuns i les infraestructures del nostre país. Revertir totes les retallades en sanitat, educació, serveis socials i cultura, titularitat i gestió pública de tots els recursos sanitaris, educatius, de serveis socials i de cures. Aturar i revertir tots els projectes i actuacions sobre el territori que contribueixin al canvi climàtic, transició a una economia verda basada en els serveis públics, les cures i l'economia social i solidària. Dret universal a l'habitatge, als subministraments bàsics i a una alimentació saludable. Regularització de totes les persones migrades i drets civils i democràtics davant la deriva repressiva i autoritària i, entre ells, autodeterminació i sobirania. Aquestes propostes es plasmaran en les nostres propostes de resolució. Sincerament, no és arrogància. Considerem que connecten amb el sentit comú de molta gent d'aquest país a la vista del que ha estat aquesta crisi. Els demanem el seu suport i un esforç d'unitat al voltant d'aquestes propostes. I, per acabar, vull acabar parlant de diàleg. Avui, malgrat que el potencial de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre encara resta viu, com intacta també la voluntat ferma d'una gran part de la gent d'aquest país d'exercir l'autodeterminació i d'assolir la independència, l'independentisme, admetem-ho, l'independentisme polític no està a l'alçada i l'Estat espanyol tampoc està disposat a una solució democràtica. La situació d'excepcionalitat normativa que ha imperat durant la vigència de l'estat d'alarma ha permès aprovar diversos decrets i resolucions tant del govern de l'Estat com els governs de les administracions autonòmiques arreu dels països catalans que, lluny de donar sortida a les demandes populars, han servit per seguir apuntalant els interessos econòmics de determinades oligarquies i centres de poder en contra de la majoria popular i treballadora. Aprofitant el context actual d'inici d'una nova crisi ecosocial que s'ha vist accelerada per la situació d'emergència sanitària, el govern de l'Estat ha aguditzat l'ofensiva recentralitzadora mitjançant la recuperació de competències, inclús militaritzant els carrers i restringint encara més, si cap, el legítim dret a la protesta i a la dissidència política. En canvi, el govern de la Generalitat, lluny de fer front a l'ofensiva recentralitzadora de l'Estat, posant al centre l'agenda política de la defensa i l'exercici del dret a l'autodeterminació, ha optat per demanar el retorn de competències i recursos a l'Estat i a la Unió Europea per poder seguir drenant recursos públics a favor del sector privat i mostrar una situació d'estabilitat que no és real. La mesa de diàleg, les comissions de reconstrucció, Ajuntament, Generalitat i Estat són una pista d'aterratge cap a un nou encaix dins l'Estat espanyol basat en un nou pacte fiscal i el debat sobre les competències. El concepte de reconstrucció, en base a una estratègia possibilista, està guanyant relat i protagonisme, mentre reconstrucció refereix a tornar a deixar les coses tal i com estan. El concepte de transformació que nosaltres defensem i proposem significa repensar les relacions socials, culturals i econòmiques des de l'arrel. Cal que l'independentisme assoleixi nous acords i estratègies compartides i recuperi la capacitat per a liderar grans acords nacionals, que incloguin el conjunt del sobiranisme i de les forces progressistes per tal de dur a terme aquesta gran transformació, aquest rescat de la gent del nostre país davant la crisi. Un rescat que és possible iniciar ja ara, fins i tot amb el reduït autogovern del que disposen les nostres institucions, però que només podrem culminar amb la plena sobirania i, per tant, exercint l'autodeterminació i assolint la independència. El diàleg amb l'Estat i amb la comunitat internacional només serà efectiu des d'aquesta sobirania efectiva i real, des d'una nova fase del conflicte en les institucions i al carrer. I ara la gravetat de la crisi fa que aquest embat sigui més urgent que mai i més necessari que mai. El capital o la vida. I si ens roben la vida, la resposta és la lluita.
pels drets de totes, per tots els drets, perquè aquesta crisi volem que l'acabi, que la pagui el capital i volem sortir-ne lliures. Gràcies. Gràcies, senyor diputat. A continuació és el torn del diputat Santi Rodríguez del subgrup del Partit Popular de Catalunya.